Hola a tothom, molt bona nit. Som la Pícia. Estem a l'episodi ja 2 de l'últim enclau. Avui soc en Delarca, al màster. Estic acompanyat avui del Bernat Gómez, amb en Bernat Pere, Bones. Pinuri, el gran jefe dels rolets, que reprendrà els seus personatges. I sense més dilació, que volin entrar els daus, no? Que volin alts els daus. Que volin altíssims. Careta! Ens vam quedar l'últim dia que havíeu escapat tots a Roca Negra davant de les legions humanes de Roca Negra o de la seva missió, en el cas d'en Goldergold, perquè sabia que les coses s'estaven començant a liar. Començarem aquesta partida a la vostra ciutat, al centre neuràgic de la vostra ciutat, la Ciutadella, l'edifici més important de tot l'últim enclau. Per fer una petita descripció, recapitulant, els humans hi ha un portal obert enmig d'aquest edifici, un portal de flama, vent, aigua, espines, per on estan sorgint desenes i desenes i desenes i desenes de refugiats, orcs, goblins, elfs, de totes les races que estaven... La maranya de les races, no? Exacte, que estaven abans a Roca Negra i ara els esteu intentant evacuar. Tot l'edifici és de marbre, amb vetes de diferents colors i en uns pilars molt totxos, que són aquestes rodonetes. Diguem que serien 3-4 pisos dalt, com una catedral de les ben grans. Vale. Només una part d'ella és una catedral, vosaltres... És Mòria, no? Els nans van acabar amb com ho diuen? Con ímpetu i ambició, no? En aquest cas és un edifici construït a sobre del turó de la illa del propi últim enclau. Hi ha una muralla exterior, una muralla interior i l'última defensa de tot. Aquí tenim l'última capella, la capital, la seu de govern, la biblioteca on en Dan i els nostres amics investiguen coses. I, finalment, que és on apareixereu vosaltres, els cercles de transportació. Hi ha una terrasseta, també el mateix marbre, baranes estilitzades, milers d'estils diferents, bastant eclèctic, que seria la plataforma d'arribada. La plataforma d'anada estaria al pis de sota, d'acord? És una miqueta rotllo Arcane, no? Que tenen aquells portals en un lloc concret. Vale, ok. I en una cantonada hi ha la font de les llàgrimes, que és d'on es treuen les pedres blanques de transportació. És una font que representa les llàgrimes dels déus pels que no tornen, etc. El primer que arriba a l'últim enclau és en Dan, l'Ultiquidan, el nostre d'Uria Nan. Bé, jo m'havia teletransportat ràpid per anar a portar la carta en el... Ploma broma, es deia? Espera. Ploma grisa, sí. Ploma grisa, això. És una persona molt sola, és bastant... O sigui, sou tan variats que és fàcil de reconèixer, perquè tothom és diferent. Doncs vaig a buscar-lo. Quan arribes, notes l'olor de la sal marina, una mica d'escalfor a la teva pell, com una sensació de gest pels peus i el xiular del vent. Estàs a la seu on hi ha tota l'energia divina dels últims déus que queden, el lloc més sagrat del d'allò. I amb aquesta intenció d'anar a buscar en Kefren, que és el segon al càrrec del Cercle dels Secrets, la teva organització, encara que tu sempre treballes al camp perquè ets druida, has de fer treball de camp sí o sí. Sí. El primer que veus són aquí resguardant les... A veure, faig una fletxeta. Resguardant les escales que baixen. 4 figures amb túniques i capes, una de cada color, verda, vermella, blava, blanca. Saps que són els guardians de... O sigui, el que serien els duaneros, els que vigilen qui entra i qui surt. I tots estan amb la palma alçada i amb el seu anell elemental, com el que tens tu de terra, brillant, com si t'estiguessin escanejant. Sents la veu profunda del que té el poder de l'aigua, que és un elf
amb una túnica blava, sense cap tipus d'armadura, saps? Amb una gran vara aquí a l'esquena, feta d'una espècie de tentacle d'aigua, que et diu, ensenya'ns l'anell. Els ensenyo l'anell. A la que l'aixeques, s'engega, brilla amb energia verda, inclús amb una olor de fulles a l'aire, i veus com la teva equivalent, la personeta hobbit de capa verda, s'acosta a tu per acabar-te d'escanejar bé del tot. La reconeixes, és la Cordèlia Pinegra, és la teva mestressa del gremi de druides. Veus que et mira amb els ulls oberts i diu, estàs net, germà? Benvingut a casa. Espera que m'apunto, el del nom. Cordèlia Pinegra, sí. Corbèlia. És la hobbit. La hobbit, els pèls arrissats, M'encanta. té inclús goodberries al cap, que són unes petites mores. Bueno, Són anem a unes mores que si ser... les menges. Anem a ser revipis i un hobbit en català correcte és un mitjarol. Un mitjarol, sí. Oh. Se m'ha escapat, En català correcte. Els que ho esteu mirant podeu fer el primer xupito. Estan sortint les ales del Fènix de la Renaixença. Oh no! Ja, Flor, no, sisplau! Li dic a la Cordèlia, haig de buscar en ploma grisa per donar-li una carta de vital importància que m'he trobat a les catacombes de Roca Negra. Hòstia, sí, crec que encara està dormint, ja saps, els mussols són nocturns i aquestes coses. Crec que està en el seu niu. I et senyala a l'altra banda de la sala, a lo que seria, si mireu en el mapa, passat el riu de persones escapant pel portal, hi ha la gran biblioteca etèria. És una biblioteca que sobretot té mantes al terra, perquè s'accedeix amb la ment, no amb els ulls. I a dalt de tot, a la cúpula, hi ha un petit, el que tu em podries dir, niu. És el seu despatx. I al costat hi ha una petita escaleta per pujar fins a dalt pels que no poden volar. Doncs vaig cap allà. D'acord. Pots moure't fins, diguem, les columnes, d'acord? Pots controlar el teu d'allò? Sí, l'estic movent. A veure. Quedo aquí de les columnes. Perfecte. Quan arribes a les columnes veus això, múltiples refugiats, gent cridant amb por... Entre els refugiats que estan entrant pel portal veig en com es deia, Krul? Kruk. Kruk, el golem que estava portant tots a la biblioteca de Roca Negra. El teu amic Goliat encara no hi és. Val. Bueno, miro aviam com puc creuar tot aquest riu de gent i també estic a la White, aviam si veig en Kruk. Pots intentar passar la barrera de paladins o pots donar una volta, com siguem, per darrere del far elemental, del portal. O sigui, per l'esquerra, diguéssim... Sí, pots fer un rodeo, saps? Veus la meva fletxa? Sí, no, estic sopesant. Vale. Faré una volta, sí, massa gent, a mi la gent m'atabala. Mou-te fins aquí a la cantonada. On has marcat, no? Aquí? Sí. En aquest moment... Ai, sí, em puc moure així, que és més guai. És genial, El Roger està molt bé. Són molts númers, tios. Sí, em moc fins aquí. Vale, veus això, la gent està molt espantada. En aquell moment, a la mateixa plataforma on has aparegut, apareix a la meitat d'un crit la Ceres. Hombre, que sóc jo. L'elf aquest que us deia amb la túnica blava, el kimono aquest blau, és moreno, cabells blancs, és en Melos Kun. Se t'acosta i et diu, ensenya'ns l'anell. Què està passant? Bueno, ensenya'ns l'anell. Tinc l'anell aquest, a què es refereix? Sí, és el teu anell de l'aire. Vale. I dic, sí, perdona. Dic, tinc molta pressa, tinc una missió molt important. He d'anar a activar el protocol Escarlata, era? No. El protocol Escarlata, exacte. Vale. Hòstia, m'he recordat, acabo de flipar. Roll crèdits. Vale, és com es diu a l'episodi. La qüestió, de la mateixa manera que en Dan l'ha rebut algú del seu propi element, tu veus com i no tinc una paraula bona, ho haurem de preguntar al públic, Norf, el fill d'un nan i una noma, Hòstia!
Porta una armadura d'escames, ceràmiques, semblen, i una cadena pesant de ferro voleia al seu voltant. Aixeca l'anell. Tu saps que s'ha d'aixecar perquè ho has fet moltes vegades, això. Vale, sí, el protocol. Es connecta al Bluetooth i... Estic neguitosa perquè, clar, hem de tancar el portal o entraran tots els de Roca Negra. O sigui, tots els enemics que estan a Roca Negra. Els humans, sí. Bueno, sí, els humans, vale. bàsicament. Què vols fer, llavors? Bueno, sé si triga molt aquest protocol. El que vulgueu que fer trigar, pensa que s'ha d'avisar la gent que torni abans de tallar la connexió. Perdona, tinc una urgència militar de prioritat absoluta. Em coneixes? Soc la princesa Ceres Niqué i si no et sap greu me n'he d'anar a avisar a la... Això sí que no me'n recordo. No la Londra o la Shur. Sí, et diu, mira, estan allà. Veus una princesa, el que seria una exploradora èlfica i una minotaura discutint-te a l'altra banda de la sala. Fletxada cap allà, però presto, lleugera com el vent, si no m'ho impedeix el senyor funcionari. No, et diu, bons vents. I veus que va atendre una altra persona que està arribant, no sé què. Hi ha diverses persones que estan tornant a l'enclau veient que això està començant a ser xungo. Li dic, vale, anar Mària, i me'n vaig. De Mària. Arribes més o menys a l'alçada d'en Dan, sisplau, feu-me els dos una... Tu, Berni, fes-me un atletisme i Dan, fes-me una salvació de destresa. Venga, ahí que vamos. Character sheet. Atletisme, has dit, Sí. Jo he tret un 10. Jo un 7. Vale, la Ceres és gràcil com el vent, però en aquell moment, de pressa, s'entrebanca Vístete despacio que tenemos prisa, ¿no? S'entrebanca amb en Dan. Hòstia, l'enano havia de ser, me cago en dena. No sé, me cago en tots els déus i en el pi més gros del món. Jo tinc pressa, jo també! Li dic, amb un despreci èlfic absolut, li dic, Vanya, si no me-lo. Això ho pots subtitular després com a vés-te'n d'aquí. Vanya, m'he buscat tot d'expressions èlfiques. Sindarin. Parnacular. Sí, bueno, entre Sindarin i Quenya, sincerament, no... Què respon amb Dan? Et replico i et dic, què collons cardes, orelles picudes, aparta't del mig, si no vols menjar terra. Dic, mira, no tinc temps per discutir amb algú del teu tamany i intento saltar-me'l. Torna'm a tirar, tira'm acrobàcies, sisplau. Vale. I he tret un 15. Bueno, xaval, això ja... Un 15 el sobrepasses. Perdona, Nan, sé que serem bons amics més endavant per exigències del guió, però de moment ja veurem, no? Ja veurem. M'agrada perpetuar el pique nans elfs, encara que tinguem un enemic comú. Totalment artificial. Mentre us esteu mig barallant, vale. En el cercle de teletransportació apareix el nostre amic, sí, amic segur. Anava a dir a ell, això ja, el nostre vell guerrer i company en gol de golp, el senyor Poema. El senyor Poema. Li poso el nom a dintre del vermell, ara. És algú que ha viatjat molt amb el que... Com apareixes? El veterano. Apareixo com... O sigui, tal com vaig tirar la pedra al terra en el lloc on estava amb les mans de la resistència i vaig començar com caminant amb el pit fora, com molt seriós, com molt jojo, doncs tal com vaig creuar el portal és com apareixo aquí. Genial, sense mostrar cap cara de mareig o de no estic acostumat a això o el que sigui. He hagut d'arribar aquí 1000 vegades i estic fins als collons. És algo bastant quotidià per tu, veus que en Hieros, aquest monjo a l'aigua, et comença a dir sisplau, ensenya'ns el teu anell. La veritat, també cal, m'has vist 1000 vegades. És per seguretat, germà, és per seguretat. Maleït, orelles punxegudes, aparto la capa i es veu la meva mà com repenjada sobre la pistola, moc els dits així i ja està l'anell posat. Veus que el clergue del monjo del foc que hi ha al seu costat, que és el que ha de fer-te els xaquets, el reconeixes, és un genasi de foc,
es diu Sutja, perquè té les mans cremades de tots els cops que fa servir el Cés d'allò. I diu, va, home, poema, ja saps que això és un tràmit. Me'l miro i li dic, de veritat, Cal? La gent, tens una reputació, la gent et podria imitar. I si ets de mentida? I si ets de mentida? Somric, ensenyant totes les meves dents serrades i malicioses d'algun Alavern, i el cendre està així, no? Sí. Me'l miro, amb totes les dents, i li faig. I coincideix l'anell. Tira'm una tirada d'intimidació només per les risses. Pensa que li puc fer cridant, això? No, genial. Està sent molt diplomàtic ara mateix per ser en poema. Pels que no coneguem una mica la d'allò, els diabòlics se solen donar un nom de virtut o de qualitat a si mateixos. Quan em presenti amb els altres dos explicaré d'on ve el meu poema. Vale, amb un 12 veus que et coneix de fa molts anys, des de la teva terra, saps? Però una mica sí que dius, vale, tranqui. I et diu, benvingut un altre cop, camarada. Merci, he de fer coses importants. He d'anar a parlar amb el bo d'en Roger i començo a creuar la sala. Vale, tira'm percepció. Aquí. Vinga. Ho veig tot. Amb un crític. Veus en Roger, a veure que te'l pugui assenyalar. Aquí dalt, a la cantonada de la biblioteca Tèria. Vale. És el nom aquest. I veus que està amb en Cadmus, un dracònid, i estan ajudant els civils a anar cap als refugis subterranis per aclimatar-se i tal. Als orcs els agradarà viure sota terra, saps? A diferència del nostre company d'Orida. I els estan ajudant i tal, però veus que just el veus just en el moment que estava com pendent de veure si arribaves. I et fa una mini-senyal. No sé si tens una imatge al cap tu d'en Roger o vols que et doni jo. Sí, el Roger és un nom pèl-roig, val? Que va sempre amb unes ulleres d'aquestes rodones de soldador, amb la tira de cuir. Vale. No sempre les porta posades, però seria lo habitual. Quan vol veure-hi bé, en comptes d'aixecar-se-les i portar-les aquí com qualsevol cabri esperar, aixeca només la meitat i només mira per un ull. Val? Té el bigoti, el té com trenat i el té molt llarg i sempre encès. Li va cremant. Amb dos metges, no? Sí, i de cabell és completament calb, menys un petit tirabuixó de cabell pèl-roig que li surt per aquí a l'Otintín, que també està en foc la punta. Genial. Molt una mica, A més, és bàsicament bastant similar com me l'havia imaginat. El toc barba negra m'encanta. També, en aquest moment, no estava preparat per algo més seriós i porta un... com es diu? Un davantal de taverner. Molt net, per cert. Molt net. Amb un brodat bastant maco que coneixes d'haver-lo vist des de la seva família fa uns quants anys. I això, et senyala, diu, escolti! Mestre, com anem? Us esteu cridant... Sí, de la sala, A més, d'una punta a l'altra. A més, me'ls miro, veig que està també el Cadmus, i els dic, pareu de distribuir-los per la ciutat i armeu els que es puguin armar. I començo a anar cap a ells. Ei, col de rol. Sí, estem en ello. Ja sabem que l'UDEPA els havia ja preparats. Pensa que aquesta gent... Després parlem. I se'n torna amb els civils. Estaries més o menys per aquí quan en Roger se t'acosta i creua, és petitonet, llavors aconsegueix creuar hàbilment entre les cames de la gent i us treu aquí... Aquí, per exemple? Sí, just enmig de la columna, que hi ha el petit espai. Esteu al costat d'una línia de paladins amb armadures brillants que estan ajudant a la gent, però també de pal de tu. Saps? Corre. I res, et diu... M'alegro de veure't. Sembla que es liarà i si comencen els protocols amb l'ex Sacrosanta... Bueno, ja saps el que va passar l'última vegada, saps? Es van quedar penjades un huevo de missions
I no volia que et passis això a tu. A la que he vist que la gent corria d'aquesta manera, dic, avisa'l perquè... Les cabres sacro i santa. Sí, així és. Tinc una cosa pel bon Cadmus. Crec que seria interessant que ens veiéssim les cares després a la bomba... A la birra. Bomba de birra. Fa molts dies que no vinc per aquí, a la bomba de birra. Bueno, ja saps que tenim la teva habitació preparada per quan vulguis venir. Sempre... Ja saps, tinc una intuïció, et diu en Roger. Tinc una intuïció ja quan estàs a punt de tornar a missió i ja li dic a la meva companya, tu, anem a recollir-li que aquest està a punt de caure. Huelo a sufre! T'anava a dir, Roger, els soldats ja no són el que eren, ja no és com els vells temps quan tu disparaves sense moure't ni un centímetre el teu gran canó, només portant-lo sota l'espatlla. Sí, Ho hem perdut tot. Rocanegra ha caigut. Fins on jo sé, Rocanegra està ja al límit de caure i si no ho fa ara, ho està fent a hores d'ara, per això aquest xurro de gent. Ja només queda aquest tros de roca maleït en el que estem. El puto últim enclau. Últim enclau. Jo ja els deia que era de mala sort ficar-li aquest nom quan encara quedava Rocanegra, però mira, saps? Profètic. M'alegra de veure't, vell amic, i se t'abraça a la cama. M'agafo de l'esquena i faig uns tocs d'allò més masculins. No, homo, bro. Veus que et diu... Jo venia aquí a acabar de... M'han estat liant els cercles secrets una altra vegada. Jo els vaig dir que mentre no fos tecnologia ni canyons, jo no feia res més. Però m'han parlat d'unes gemes i unes merdes. Ara anava a reunir-me amb el mussol, el ploma gris. Parlant de gemes i merdes, crec que en tinc alguna d'aquestes. Te la donga tu o t'acompanyo a parlar amb el museu? No, vine amb mi. I comença a creuar el riu de gent i diu, no, espera. I va amb tu. Els he ficat més grans, els tokens, perquè els veieu, però va amb tu a... Me'l miro molt seriosament i li dic, què, Roger, com els vells temps, vols que els creuem? No tinc el meu canó, i si el trec de l'alter i la dona em mata, ho saps. Tens raó. Ja no tens cop per sortir, Mira que me l'estimo, però tu sol deus tenir una vida molt senzilla a vegades. Amb tots els respectes t'ho dic. Per cert, el canó bé. El canó? El petit regal. Nen, li vaig volar la xola a una filla de la Set d'una sola bala. Ben fet, s'ho mereixen totes. Mira, almenys una d'aquestes, la meva millor, està amb tu. Totes les demés, pues... Si tenen raó els que estan fugant-se, les veurem venir. Ja saps què van fer amb les meves nenes, els putos imperials. Les han prohibit en massa i ara ens les trobem matant els nostres propis fills. Es fica una mica trist. Reacciones d'alguna... Sí, li dono un cop a l'espatlla fort de fer-lo moure i li dic, Roger, capgirarem aquesta història. I començo a caminar amb el Roger cap a... Bueno, ara de moment cap a on començo a vislumbrar dues figures, una molt alta i una molt petitona. Exacte. I ara és quan es baralleu els tres per veure qui passa venint per el nostre portal, no? Coneixem-vos. Vale, estem al mateix plano. Seguim amb per ara l'ordre. Dan, amic meu. Veus que arriba en Goldragol amb un nom que no et sona gaire. El conec, en Goldragol, d'abans, o...? La cosa és, has anat bastants cops a la bomba de birra. I l'has vist sempre a la seva cantonadeta amb la seva pipa, amb la seva pose edgy, saps, allà, la seva mitja espelma per tenir més profunditat, saps? O sigui, Sí. És el tipus... Per fer-se-lo interessant. El saludo sentint amb el cap. L'elf la miro i bàsicament m'ha saltat com si fos un puto potro. Sí. Així que això, un poltre. I no t'has donat la colleja perquè mira... A tu no faig res més que treure't la llengua i me'n vaig cap a la biblioteca etèria. Vale, Mauta ja
passat cap aquí on veus aquestes dues figures que us he descrit abans, la Londra Keith, la comandant de la Cos Expedicionari, Aquí, no? Exacte. Discutint-se amb la Shur Banya Trencada, que és una dona minotaura, gegantina, amb una banya... Tauren. Exacte, una banya a cada costat, per això li diuen banya trencada, una armadura a cada parra, un martell... Exacte. I, bueno, com que en Dan és superperceptiu, no pot evitar escoltar que no, que et quedis aquí, burra, que et quedis aquí. Haig d'estar amb els meus germans. L'Eudepa ja està allà, no et preocupis. Ens avisarà si passa qualsevol cosa. Et dirigeixes cap a en Kefren, llavors? Sí, és que realment, si no és algo que afecti directament als meus estimats boscos, o sigui, estic aquí perquè ets de menjar, saps? Si no, no hi seria pas. Exacte. Faig així i dic, problemes de la gent alta, i me'n vaig a veure en ploma grisa. D'acord. Niqué, senyora princesa Ceres, perdona. Quina és la teva acció? Bueno, la meva acció és anar cap a la persona, o sigui, tirar milles endavant. Jo vaig fletxada, o sigui, la meva missió és protegir tanta gent com pugui o salvar el màxim de gent possible, i entenc que tancant el portal, bueno, apurant al màxim el portal obert, és que clar, és una decisió xunga, perquè quan tanquem el portal hi haurà gent que quedarà atrapada a Roca Negra. Els companys de Quadragol, per exemple. Que, bueno, ja... Sí, que jo tinc pensat més endavant, no sé, però jo vull organitzar una expedició per anar a salvar aquella gent que acabi esclavitzada. Però bueno, això ja seria més endavant. Però que s'ha d'escollir el mal menor, i en aquest cas el mal menor és tancar el portal, perquè si el deixem obert entraran a l'últim enclau, i això és inconcebible. L'últim enclau ha de perviure. Per tant, la meva missió és ben clara. És exacte. Amb qui parles? Les veus, el que et deia, discutint-se, veus el nan que està anant cap a la biblioteca... Amb qui tinc més afinitat jo? La Londra Keith és la líder del teu gremi, bueno, del teu gremi, de la teva raça i de la teva lloc, però és una elfa de l'est. Us teniu una mica de mania. I creus que s'ofendria molt si em dirigeixo a la Tauren directament? No. Vale, doncs vaig allà i bueno, exposo la situació, que vinc de Roca Negra. Directament tinc ordre d'activar el protocol Escarlata i tota la parrafada que he dit abans la dic ara. Els ensenyes la clau cap a on l'Eudepa? Sí, bueno, el que faci falta. Vale. Tira amb carisma, seria persuasió. Persuasió. Avantatge, perquè estàs ensenyant la clau. Jolín, vaya merda de tirades estic fent, Ja, a vegades. Bueno, no sé si imposo gaire, però bueno. Torna a tirar, que estàs ensenyant-los la clau. Dic, home, pues llavors, si estic ensenyant la clau... Aquesta és la clau de la situació. Un pito. Ai, merda, he tirat per eficàcia, perdó. Persuasió, ara. Hòstia. Ok. Sí, igual no mira gaire la situació, Mira, 6, 7, 8... Vale. És que estic molt cansada i, clar, el meu aspecte, pues, clar, no dona la sensació de lideressa que tinc normalment. Ara mateix estic pues, amb sang a l'espasa, com abatuda, com en plan... I clar, entenc que no... Però elles han d'entendre la situació. Elles estan molt embrancades amb la seva... O sigui, veus que la Londra vol anar a Roca Negra amb els seus soldats i salvar... I l'altre està dient, tu, espera't, saps? Queda't aquí. Vale. Quan intentes parlar veus que ni t'escolten. Hòstia. Llavors, estàs en allà. En aquest moment és quan arriben en Goldragol i en Roger. Vale. I feu-me tots tres una tirada de percepció. Vale.
Bueno, ara sí. Ai. Ara sí. 19. Ara... Uri... Ah, vale. El primer, no? Vale, 22. Ai, un 14. 14, 12 i 19. Vale. El primer que se n'adona, com sempre, és el nostre druida de sentits afilats. I sents un batec d'ales. I veus com en Kefren es planta aquí enmig de vosaltres. Puf. Espera't. Així. Faig una mica més petit. Entenc que la bola aquesta de colors de l'avatar és el portal, no? Sí, això és una representació del far elemental. Vale. Són les 4 energies elementals brillant amb torbellinos que han fet un raig fins al terra, però hi ha un portal obert i per aquest costat, pel costat de la dreta, estan sortint de 2 a 3 persones a la vegada. 2 línies de soldats els estan marcant el camí cap a fora de l'edifici, que és on hi ha els refugis, etc. Vale. Arriben Kefren i fa un... Què? Què està passant? Aquí! Què està passant? Ah, vale. El mussol, tio, el mussol. I ara ja hem sortit, o sigui, ara ja podem interactuar tots juntets. Bueno, jo literalment pues, intento imposar-me, encara que no m'hagin sortit per les tirades abans. Dic, hem d'activar el protocol Escarlata, la roca negra ha caigut. Hem de salvar l'enclau com sigui. Els altres dieu alguna cosa quan sentiu això? Si no... Toco el front, no? Un senyal de respecte cap a en Ploma Grisa i li dono la carta. Vull dir, he trobat això a les catacombes de Roca Negra. És d'un antic emissari elf, mort farà uns 1000 anys. Bueno, jo li dic alguna com... Creus que és moment ara d'intercanviar cartes? En un moment tan crucial tenim pressa. Ja llegirem la correspondència. Silenci. Els arbres més alts no creixen de pressa, saps? Si voleu un arbre fort ha de ser algo lent i sense presses. I regar-ho amb empatia envers les altres races. Orelles punxegudes. Paraule, mare meva. Mentre estan discutint-se, en Kefren us saluda en Roger i en Goldragol. Ei, no sé què està passant. Aquí tothom està discutint. Escolta, a veure, primer, anem per tons. Elfa. Niqué. Princesa, digue'ns. Protocol Escarlata, on està l'Odepa? Repeteixo la situació, exposo, dic, mireu, hi ha això, hem de tancar el portal. Sé que és molt cruel, però és l'única... Vale. A veure, Alondra, Shur, escolteu el que s'estan dient. Hombre, ara se'n fan cas, ara. Dan, acompanya'ns un moment. Necessitem la teva ajuda. Mira, ja que esteu aquí, Goldragol, Roger, acompanyeu-vos. Hi ha algú aquí que no quadra. Hi ha algú que no d'això. Es representa a la carta? O... Sí, no entenc per què han aparegut aquestes cartes ara. Vaig tenir una visió molt rara aquest matí. Després en parlem. Primer, protocol Escarlata. Veus que l'elfa i l'altra es queden més interrompudes. Alguna reacció per part del nostre amic Draconet? Tiffin, perdó. Miro el Roger, miro la resta de penya, torno a mirar el Roger i els dos ens posem a riure. Joder, que mal rotllo. Rius de gent segueixen desemmarcant. Veus que la Londra, aquesta elfa del bosc, obre les portes i es diu: vale, cap a l'Elex, hem de fer el protocol aquest. Us fa un vistazo tots i es diu: vale, foc, et senyala tu, Goldragol. Terra, et senyala tu, Dan. Aire. Això sóc jo. Sí. Vale, Kefren, vés a buscar el Melos o a son germà bessó. Sabeu que l'elfa que hi ha de la porta té un germà bessó que és clerga. Llavors hi ha un que és monjo i l'altre és clerga amb una armadura molt maca, etc. Anem cap a ells o...? Sí, veniu, necessitem els vostres anells. Vale, Capità Planeta. Tal qual. Hem d'activar l'Elixia Cruzanta ja sabeu, és el motor dels déus. Esteu en una sala semicircular i enmig d'ella hi ha un pedestal de pedra
amb diversos mecanismes de diferents metalls, gemes. En centre una gran gema com un projector, ho reconeixeu com a tecnologia arcana. I a cada punta del pedestal hi ha uns petits foradets per ficar un anell d'aquests que porteu tots després d'haver passat entrenaments a les milícies pneumàtiques i tal. I us diuen, vale, això el que frenen, que ha marxat, la Shur i o sigui, el Minotaure i l'Elfa, us diuen, d'acord, jo haig de tornar amb els paladins si el que dieu és veritat. Queda't tu aquí, Kite, comandant. Per sort tenim aquests sentinelles perquè ens ajudin, perquè ara mateix ens han pillat amb les d'única baixada. I se'n va corrents i comença a fotre crits. Va, marqueu la línia! Estigueu preparats per si arriba qualsevol humà! Us diuen... Us miren a tots i us diuen... Ens podeu ajudar amb això? Només necessitem que firmeu amb el vostre segell. Segell, sí, no? Sí, la clau en el contacte. Tot i que el meu cor em diu d'anar al portal i anar a ajudar la màxima gent que pugui, fins i tot si això costés la meva vida. Però entenc que per activar això necessiteu la meva presència, per tant... Primer s'ha d'engegar el motor, després ja li fas fer coses. O sigui, sí, no sé com funciona, però vale. O sigui, accepto, sí. Ho heu vist tots engegat, però mai l'heu engegat vosaltres. És una experiència bastant nova. Dan? Sí, vaig engegar-lo. T'has trobat amb aquest marrón? Així, Bueno, li he donat la carta al Mussol i el Mussol ha marxat volant. O sigui, vaig a veure aviam què demanen aquests, que volen que posi l'anell. No? O sigui... Estic una miqueta d'empatia. Exacte. Ets un druida. Senyor Poema? Jo... si he de segellar alguna ja està segellat. O sigui, s'escolta PUM! I és el meu punyetazo que em xupo al catxarro que hagi d'estar segellat. Segella això. Pa! Però és que l'elfa... Bueno, em diu clàssic. Vale, ha tret el seu arc i està mirant per la porta. Comenceu a sentir crits diferents de la gent que està sortint. Ja no són de pànic, hi ha alguns que comencen a ser d'olor. En Kefren torna a la vostra posició. En Roger està a l'altra banda de la porta, preparat per tancar-la si fa falta. Hòstia, però poden arribar a entrar aquí? No, és igual. Mai se sap. Arriben i han trobat efectivament el monjo que us havia rebut. Aquest elf de pell fosca, cabell blanc. I bueno, no sé com funciona això. El posa. Poseu els vostres anells. Aquestes gemes apagades que hi havia en el pedestal, a l'hèlix sacrosantes, comencen a despertar, brillar en diferents tipus de colors, tots els tipus de colors en cert moment, i de la gema central apareix una rèplica del far elemental, una bola de les energies, fent una pulsació que noteu totes. Us diu, vale, per Manwe, mai he deixat de sorprendre'm la bellesa de la màgia. Et diu, vale, veus que la Londra li diu a la Taurina, les claus. La treu-la del seu coll, i et diu, ni què? Sí, li ofereixo la meva. O no sé què he de fer. Et mira i et diu, no, necessitem un mag. Un mag? Un mag, algun màgia. Aquí decideixes, veus que hi ha en Kefren, veus que hi ha en Dan, i així mags no n'hi ha gaires més per allà. O sigui, està en el Kefren i qui més? En Dan, tens el Dan al costat. És un nan, et sona? L'has vist algun cop, però tampoc has parlat mai. Sí, ja. He tingut una interacció, però bueno, no sé. Entenc jo que confiaré més en el Kefren, que és del lloc d'aquí, entenc jo. O narrativament et destrossa molt. No, tu. Ara em carregaré. És el que hagis de fer. No, saps què passa? No, és que estic metajugant, perquè si em fas decidir és que aquí hi ha alguna cosa xunga.
Jo Ho sabràs. Jo entenc que per la situació i ara encontronazo amb el Dan, jo li donaria l'altre, però el cor em diu que si li dono l'altre ens fotrà la traïció de la vida, però bueno, no vull meter a jugar, li dono un Anquefren. Vale. Anquefren et diu... Vale, d'acord. Veieu que fiquen les 3 claus i comencen a... donar voltes. Tireu-me tots percepció. Com us deia, el soroll de la gent que està entrant pel portal comença a canviar. Collons, tio, merda de tirades, hòstia. Vale? Jo no m'entero, estic obcecada amb la Amb un 19. octarina. Amb un 19, en Goldragol és el primer de veure que entre els refugiats comencen a haver-hi morrions humans. Comences a sentir el soroll de la lluita i sobretot És que ho sabia. sents... No. Però clar, que no es localitzin. Els Zeppelins, bueno. Que no entrin els humans a la vostra ciutat i sàpiguen on és, perquè si no, sí que arriben els Zeppelins. Sobretot el que veus és un Goliat amb una túnica de pells bastant refinada. Porta, i aquesta sí que la coneixes, heu compartit alguna pregària, algun entrenament càustic de foc. Porta el Laudepa, malferida, inconscient, com si fos un bebè, un grup de llibres. I com que ets el primer d'això, te n'adones de que està com empenyant soldats humans per apartar-se i venir cap a vosaltres. Els altres veieu una massa de gent venint i sentiu el seu crit de aviseu a tothom i tanqueu el portal! Gràcies. En aquest moment, Anquefren, que està a punt d'agafar la teva clau, li donen en Dan i diu haig d'enviar molts missatges ara mateix. Mira els altres i diu 5 minuts, d'acord? 5 minuts. Aguanteu 5 minuts. Aguantem? Com? Què vols dir, aguantem? Tothom que està en missió ha de poder tornar. Si executem el protocol ara, tota aquesta gent es queda penjada. I això, en Goldragol, li recorda a l'últim cop que va passar. Sí, però paral·lelament veiem en Goldragol rotllo traient pràcticament fum pel nas i dient maleïda màgia i les seves històries. Entreu de nou, el que farem és haig d'avisar a tots els mags perquè puguin tornar a l'enclau abans de que activem el protocol. Dan, sisplau, m'han dit que ets un bon druida. No sé, fica-li tot el teu esperit, sisplau. Que la natura sigui amb tu. Jo digo, no, el nostre destí en les mans d'un nan. En aquell mateix moment, quan sentiu el Goliat vinguent cap a vosaltres, en Roger en Terra Retrocés, en un moment molt ràpid, com un llampec, tanca la porta i veieu com un tret entra per allà. Clar, és que estan entrant soldats, és que, clar... Estan entrant molts soldats. Esteu fora del cercle allà vosaltres i davant vostre veieu... Davant vostre veieu com 2 soldats i un centurió travessen la línia de paladins, veuen aquesta hèlix sacrosanta, el motor de la ciutat, i van cap a vosaltres. Tireu-me iniciativa. Ens fotran una gema d'aquelles explosives que ja veuràs. He tret un 19. Aquí? Jo també. Però... A veure, aquí. Vamos! Per fi! Un puto crític. Ja Molt bé. Com que he tret un 19, hem de jugar el que volien els daus. Tireu-me, sisplau, un dau de 20. Tenim Roll. de Ceres. Oh, però el Bernat havia tret un 22, O sigui, No, ell això és feia iniciativa. Sí. No, ara estaven decidint qui anava primer entre ells dos. Ai, jo em volia canviar-ho de Bernat. Jo, Princesa Ceres. Ceres, poema... Ara sí.
Dan, Legionaris i Centurió. Ceres. A veure... Com de Després lluny va estan? en poema. Com de lluny estan? Jo estic aquí, estan a 7 caselles. 7 caselles, 35 peus. És el teu moviment, per cert. Però no em vull ficar en... Trec l'escut, perquè tinc un escut, que jo recordi. Sí. Com són ells? Van a cos a cos, no? No, al contrari. Veieu aquests dos legionaris humans amb un peto de serp, un morió i un fusell nòmic. Veus que el nom que acompanyava el Dragol està com rabiós de veure aquests fusells. Vale. I el del mig és el que us deia, el que portaven les màscares aquestes acuirassades d'or, un centurí. Vale, vaig a pel jefe. Em poso l'escut davant, m'ajupo una mica i cargo corrents amb l'espasa en mà i Arendil! D'acord, com a reacció... No sé si hi ha un atac d'oportunitat o una merda d'aquestes, però... Sí, i m'ho estic patillejant, però bueno. Com a reacció, veus que tenia una gema de sang a la mà. És que ho sabia que tindria una merda d'aquestes, és que ho sabia. Ens surts volant pels aires. No, encara millor. L'ha tirat al terra i veieu com la seva carn s'ha transformat en una serp gegantina. Puto Uroboros. Bueno, jo vaig a lo que vaig, estem Sí, veient aquí. Bernie, Sí, això, què vols fer? Has carregat contra ell? pues si em dóna temps, pues espadazo. Intento... Sí, tens 2 atacs. 2 atacs, pues pim, pam, o sigui, cap amunt i cap avall, o clavada i el que pugui. El primer entra justíssim. Vaya merda. Vols fer servir el teu deu de precisió? Ah, hòstia, que potser m'hauria d'haver mirat bé això abans de... Què és Mira. el grau de precisió? És aquests 4 daus que tenies especials per fer Ah, maniobres. és veritat. Vale, sí, com ho faig? Tiro un dau extra. No, ja està marcat. Amb el teu segon atac decideixes imposar una maniobra Vale, sí. i torna a tirar espasa lunar. Vale, amb un altre 12 arribes pels pèls a donar-li, li fas 19 punts. Tirades. Quina merda Molt bé. tirades, tio. Si estàs molt furiosa, Bernat, Clar, tio. pots fer una cosa que es diu Action Surge, que serveix per tornar a atacar. 2 cops. Joder, pues clar, tio. Què és una mena de fúria berserker o què? No, simplement és l'estamina dels guerrers que estan ben entrenats per tenir en un moment essencial. Pues sí, aprofito, ja que m'han sortit males tirades, a veure si ho arreglem. T'eixugues la suor del front i dius Sí. aquesta serp se'n va avall amb mi. Aquesta serp la farem fuet, d'aquesta serp. I llavors què faig? Torno a tirar tal qual? Sí, però aquest cop t'hem d'explicar la teva maniobra. Torna a tirar. Va, torno a tirar espasa llunar. Sí. Vinga, Perfecte, un altre 12. Torna a entrar. Li fas un altre tall, comença a sangrar. Tens el teu segon atac. Pues, allá que vamos, o sigui, ja que estem, no m'aparto d'aquí. Jo em quedo aquí aguantant. Sóc el puto tanque. Tens l'escut davant. Bueno, ara sí. Un 17, vale, bueno, molt bé. Abans se li han sumat 3, en total has fet 19 i 15 més els 3 d'abans. 19 i 15 més 3 són 22 i 15, 37 punts. Joder, Molt bé. vale, tan mal, tio. A veure, amb Ni la tan- suma... ni tan mal. M'he gastat totes les merdes, però almenys que serveixi per alguna cosa. Ara espero que el company Nan faci alguna cosa útil. Clar, és que Tanca la porta. del gol dragol no puc dir res encara perquè no he interaccionat, però... Us coneixeu de vista, els vostres amics nans, els que et van adoptar tu i els que et van Clar, és en que- Roger, a l'altre, són de la mateixa comunitat i us heu vist a la seva taverna algun cop. Va, llavors sé que és un bon guerrer. Llavors tinc Sí, confiança saps en que és ell. un veterà. A veure, Vale. és un dracònid. Un dracònid. És un diabòlic. Tu mateix quins prejudicis tinguis, però... No, clar, els diabòlics sé que són precisament diabòlics. Bueno, els déus tirans van ser destruïts fa molts anys. Però, bueno, si em vols fiar o no, això ja és un altre tema.
No Gol Dragol, és el poema. És el teu torn. Doncs utilitzaré el meu moviment per baixar 5 i que crec que puc. Sí, perfecte. Miraré el Roger, li diré: au, Benxanuc, no t'enfadis, si saps que les millors són les teves. Trec la meva pipa, apunto el capitanot aquest i començarem fortíssims. El primer atac serà amb la pistola, faré servir l'anell de foc, faré servir la inspiració que em vas donar i faré una maniobra d'atac, faré el Menacing Attack. Això m'estàs dient contra la serp gegantina o contra els dos legionaris que hi ha al costat? Sí, contra el que li està pagant la Ceres. Vale, perfecte. I el Menacing Attack, bàsicament, el que fa és que quan si no t'ataca tu... li pego, si li hiteo a una criatura amb un atac, puc gastar el... un de superioritat perquè s'espanti. Sí, per espantar-lo. Llavors, a més, sumaré aquell superiority dice a la tirada, vale. A la tirada, val? O sigui, a la tirada d'atac no, a la tirada del mal, que crec que ho vam fer malament l'altre dia, però bueno. Bueno, ho sumarem després i ja està. Només a la tirada del mal. I un cop això, l'oponent ha de fer una Wisdom i si la falla estarà espantat fins al següent torn. Vamos! Vale. Així doncs, vaig a fer això, com que gasto la inspiració, ataco un avantatge. Avantatge. Primer tret. Aquesta maleïda hòstia. Vale, 23, es menja 19. Això és una bona tirada, hòstia. Vale, primer atac. I ara hauria de fer la... Sí, fes-ho, hauria de fer la tirada de sabidoria, superant, entenc, el 23. Vale. El 14, la teva... Bueno, això, ja ens hem entès. Sí, la meva DC de maniobra, sí, tens raó. Una i... cap de les dues, allò està espantat. I... digue'm? Que a més tinc el meu meravellós extra atac, així que li fotrem un altre bal a la cara. Veus que la serp et xiscla? Bala normal i corrent. Pum! Ai, sense l'avantatge, perdó. Sense l'avantatge. Torno a tirar o ens quedem amb... Torna a tirar. Davant del dubte. Bum! Vale, genial. Bàsicament, el que Ceres estàs fotent-li flash a la gran serp aquesta i a la teva esquena sents... I quan et tires una mica veus el pavo aquest, amb el pistrot, amb flames. Has acabat amb la vida de serp. Si vols donar més detalls... En comptes de bufar-la, l'ensenyo així, li ensenyo al Roger i dic, veus, les millors són les teves. El problema és que les seves també són meves. Però qui té la millor? Tu. Bueno, sí, això és veritat. I un altre tret. Tanta testosterona m'està posant nerviosa. Dan, veus que estàs sentint sorolls de combat molt a prop teu? Què vols fer? Bueno, tot això ho veig, no? A través de la... no ho veig a través de la porta. Sí, la que està tancada és la del costat inferior. Doncs... sortiré, o sigui... Soc un vida que es dedica a fer créixer plantes, saps? No m'agrada la vivència, així que... sortiré, em posaré aquí a la porteta. Sí, exacte. I li faig el conjur de nivell 2, que és un encantament, que és el de Hold Person, que és el de l'agarre, que li creixen unes plantes i tal al seu voltant i l'atrapen per immobilitzar-lo. Mira'm a veure quina dificultat tens i ell tirarà la Wisdom Saving Throw. Veus que et mira aquest legionari amb el seu fusell gnòmic a la mà i un 13, 14, vale, perfecte. No supera la tirada. Aquest tio, això, descriu-me com del marbre surten
Bueno, el marbre tenia una miqueta de... i la Molsa l'ha començat a agafar per les cames com el Veno, no? I l'ha començat a cobrir tot el cos per immobilitzar-lo. Genial. I després de fer això em vaig acostant, caminant lentament amb la massa de castanyer que tinc, no? Amb el pal de castanyer que tinc així, sí. picant sobre la mà, i m'acosto una miqueta més cap a la zona. O sigui, no del tot, però em quedaria, per exemple, ara estic dibuixant rodonetes. Em quedaria, per exemple, aquí enmig de les columnes. Perfecte. Aquest estarà immobilitzat. Sí, aquest cercle queda immobilitzadíssim. Si està immobilitzat i baixa la defensa? Està paralitzat, de fet. Això, està paralitzat, sí. O sigui, bueno, quan em toqui a mi aniré per ell, o sigui, vamos, però claríssim. És el seu torn, de fet? Ja, bueno, a veure què fan, també. Sí, queden 2 legionaris i un d'ells està paralitzat. Teniu avantatge quan l'ataqueu. El primer legionari de tots se t'acosta, carga contra tu. Contra mi? Feres, sí. Vale, per això he vingut. I et fot 2 atacs que amb la seva espasa curta van amb gladius. Són putos romans, tio. Tenen un punt que suposo que amb el teu escut els pares clan. Sí. L'altre no es pot moure ni parlar. Hold! Intentarà fer una altra tirada de salvació per semidespertar-se, per intentar d'això. Però no ho aconsegueix. I tornem al torn de la Ceres. Bueno, la princesa Ceres, si pot, a saco perquè està paralitzat, però amb l'espasa. Vale, el problema està en que tens, si t'hi fixes, tens una davant i a l'altra no li arribes. Però no puc moure'm així? Sí, aquí està el kit de la qüestió. Si et mous, t'atacarà. Sí, té un atac d'oportunitat. M'és igual. Vale, doncs t'ataca. Sí, que m'ataqui. Sóc el tanque. 15 no entra, oi? No. Perfecte. El rebotes en l'escut i vas cap a l'altre? Sí, em tenia l'escut a la seva puta cara i vaig cap a ell. Cap a l'altre. Tots els atacs que li donguis en aquesta criatura es compten com un crític, amb el que mentre no treguis un 1, amb avantatge, Bernat. Vale, no sé com funciona de l'avantatge. Jo li tiro espasa lunar, Sí. O sigui, has d'anar a la teva fitxa i allà posa avantatge. Suposo que has de picar per llançar amb avantatge. Exacte. Amb un 19 dubto molt que treguis un 1 i com que tens avantatge. Bernat, explica'm la situació. Bueno, en Dan apareix, que me'l carrego. el mobilitza i te'l carregues. Vale, sí, quan li apareixen les plantes, amb una mirada de complicitat amb el nan, per començar a trencar una llança a favor nostre, Bernat, que no vull estar picant amb tu tot el rato. Jo el xipejo, Vale. El miro, somric, en plan, merci. I bueno, m'esquivo el que m'ha fotut l'atac d'oportunitat amb l'escut, salto cap allà i li poso l'espasa en el coll i abans de matar-lo li dic Nai Eru Bariu Valen i el tallo. Al cap, al terra. Després ho pots subtitular, si vols. Li acabo de dir que Eru a tu guardi. En plan cabrona, saps? Sí, no, sang freda. Molt bé. Aquest ha sigut el teu primer atac. T'has mogut 10 peus. Vols moure't cap a l'altre? O intimidar-lo, fer-li alguna altra... Encara tens acció. No sé si em val la pena. Prefereixo atacar-lo, si puc. Vale, doncs passes d'un a l'altre. Puc fer això? Si puc fer-ho, ho faig, Sí, encara tens un atac. Pues el crit d'Elendil li foto, és que sóc la guerrera, o sigui, és que vaig això jo. I un 10, bueno, potser no. El para amb el mosquet a últim moment. Vale, vaig així. Li cau, treu l'espasa i... Com venia de l'altre i... Però bueno, allà estic, entretenint-lo almenys. Exacte. Necessito que en Dan i en Goldragol facin... Bueno, i la Niket facin una tirada de percepció, sisplau. Marchando una de percepción.
Un 9. Jo estic avui poc perceptiva, em sembla. M'he picat, no sé si surt. La dificultat és 12. Ai, Sí, mira, he 17, tret un perdó. 12. Per cert, No. Bernat, no et pots canviar el nom de lo de la pífia per el nom del teu personatge? Això ja ho farem. Com fa el poema No, o jo? Sí, després ho podem fer. No veieu res. Ja, vale, ok. Mentre juguem una mica, però no veieu res. Vaya, el Balrog darrere nostra. Bueno, No, a veure, Dan, tens una percepció passiva molt heavy. Torna'm a tirar. Perquè la seva tirada no supera la teva passiva. Acabarà de druida? Sí, estic Vale. picant-lo. Toma ja. 19. Ara sí, just darrere vostra, amagada, expulsant-se les restes d'una gema de sang, hi ha una filla de la serp que cabrona. que anirà després dels legionaris si és que sobreviu. En Roger et diu gol de gol. N'estic massa vell per aquestes merdes. Jo no m'he donat compte, jo estic amb el legionari davant meu i jo estic allà... Exacte. Mosquete... Què fa en poema? El poema... Clar, la cosa és que jo estic encara dins de la sala, perquè abans he disparat des de darrere la porta, per tant, jo la filla de la serp no la veig encara. Exacte. El que sí que De fet, veig... només l'ha vist el nan. Clar. No he vist això. El que sí que veig és que tinc a la meva companya elfa, que no és ni més ni menys que una de les últimes princeses elfes No, la del última. món. La última De princesa la elfa del seva món, cultura, sí. De la meva cultura. De l'est, suposo que hi ha més coses. forcejant amb un dels dos, o sigui que acaba d'esgotar totes les seves energies carregant-se a un manin i saltant pels aires per anar a carregar-se l'altre, i surto al crit de "Ah, no! Això sí que no!" Començo a córrer per aquí, pum, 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 veig el Dan, li poso una mà a l'espatlla, el salto per sobre, entretrec l'espasa, segueixo corrent, toco, i li enxufo, pum, amb la bastarda, o li intento enxufar amb la bastarda al soldat. Vale, perfecte. M'encanta, tio, és epiquíssim, epiquíssim. Yeah, aquí hi haurà un creixent de la música. Uah, crec que no li Una ha rebotat. Ai, no, sense l'anell, perdó. Exacte, això sense l'anell. La primera li dones, però just és un angle d'armadura que rebota. Sí, però aquí no acaba la fúria d'en Goldragol, i tal No, com aquí no acaba. l'espasa rebota i va cap enrere, torna a caure amb tota la força que li pugui donar. Estàs tirant dos mans, Sí, sí. Vale, a muerte. Un 13, deixa'm que t'ho digui. No, No, els dos atacs fas contacte però no acabes de ferir-lo, o sigui... tal i com l'espasa rebota cap a una altra banda, faig... Gasto l'acció en surge i li torno a pegar un castellot al tio del maleït mandoble. Vamos, Ets un vamos. bandido, saps? Sí, a la que diu que el matareu, ho sabeu, no? No pot ser, tio. Però és que aquest pavo acaba de veure com els seus companys han mort i ha dit vale, no, és termi final. Està mentalitzadíssim. S'ha vingut amunt, això, El legionari s'ha vingut molt amunt. El segon atac, perquè el primer també... Tinc dos per l'acció en surge. Sí, el que et dona és una acció. I una acció són dos atacs. Vale, doncs llavors saps què faig? O sigui, li pego, veig que l'espasa no dona, envio l'espasa a tomar pel cul, trec la pistola a bocajarro i li enxufo una bala en tot el perolo, a veure si... Vale, tira normal perquè en Bernie l'està distraient. Vale, mira, almenys. Si fos un altre tipus de tirada, entra pels pèls i Un 16, hòstia, a veure. veieu que aquest pavo que ha aguantat les hòsties d'una princesa, les hòsties d'un matarà, aquest senyor que hauria tenir una família que hauria estar molt orgullosa d'ell, aquest legionari humà, amb un crit, Escòria humana, tio. és desintegrat i surt disparat, xoca contra aquesta columna i deixa tacada de s'encomana els noms dels caiguts. Vania Cinnomelon. Amb això,
sentiu un soroll de robes movent-se darrere vostra i cadascun de vosaltres, Goldragol i princesa Ceres, veurà com un ganivet se li dirigeix. Un ganivet mental. Hòstia. Això no pot cobrir amb escut, no? Això és... Un 23 t'entra, Berni? Amb un escut mental, sí. Jo crec que sí. A mi també. Molt bé. Et menges 16 punts de mal. Vale, com ho faig? En la pròpia fitxa l'edites. Ah, vale, sí, ja ho veig. Veus com aquesta filla de la serp, una aprenent, no és de supercategoria, et mira amb cara boja, t'envia 2 punyals psíquics que et fa molt de cefàlia, molt de mal de cap de cop i volta. 16, m'has dit 16, eh? 16, sí. 1, 2, 3... Però els dos li ha tirat a les Ceres, no me'ls havia tirat a una No, i una amb ella. aquest és un. 16. Ah, vale. El que et ve per tu... Per Manuel. 23. Entra. Et menges 6 psíquic i és tot per tu. I et menges 6 psíquic perquè l'sneak attack ja l'ha gastat. Que si no, te'l ficava també. És una mala persona. I al veure el nan, se li acostarà. O sigui, veus que tu, Dan, estàs veient aquesta pava intentant s'amagar. Veus que et mira, fica aquests dos guerrers i se t'acosta amb una nova daga cap a tu, que al següent torn d'allò. Però ara és el teu torn, oi? Sí, jo veig la situació i crido Baruch Khazar, que vol dir esmoleu les atxes, em transformo en boss, val? I m'hi llenço a sobre. Vale, doncs aquí tens a la fitxa 2, li fots els teus... crec que són dos. Sí, són 2 atacs. Una mossegada i una esgarrapada. Genial. Sí. O sigui, són 2 daus de 6 més 4 de mal. Un 15. Aquest és un i l'altre, que és la... O sigui, un li faig la mossegada i l'altre el cop. Espera, que em surt un 20 cargant ara mateix. El primer, ja et dic, l'has intentat mossegar, però li has donat a l'armadura. Un 19 entra. Amb un 12 la deixes molt cascada. Val, o sigui... Estava ensangrenada. El fet d'haver-li saltat jo sobre transformant-la en boss, o sigui, no és el mateix que et salti un nan a sobre que et salti un os a sobre. Això la deixa immobilitzada o estem els dos allà forcejant? Vols forcejar en comptes de fer-li mal? No, o sigui, era simplement per preguntar, no havia dit que li feia mal. Li pots fer mal o forcejar. Vale, la pots atrapar. És algo que poden fer els ossos molt bé. No, o sigui, ja dic que li feia mal, per la propera ja miraré de... Espera que... Vale, no tenen coses rares, vale. Sí, no, pots... Atrapa-la perquè els ossos aquests... com és el teu os? Té el pèl verd també? No, en aquest, quan em transformo en os, és un os bru ben gros. Val? El que sí que porta dues trenetes als costadets de les orelles com a referent meu i tota la joia i la bisuteria vària que duia per sobre jo. En aquest moment li has fotut una bona atrapada. Sentiu des de dins de la sala. Ja ho tenim! La bandera. Va, afanyeu-vos! Comenceu a notar que l'energia de l'Àlex Sacrosanta s'està activant. Del portal ja no hi ha civils, ja estan començant a entrar piques humanes. Els paladins estan lluitant. I vosaltres que esteu aquí situats a la porta, tots, de fet, veieu com des de fora de l'edifici una barrera escarlata baixa. Una barrera d'energia baixa. Veieu que el far aquest elemental es comença a tancar. S'escapa algun humà, però aquest ja l'atrapen. I de cop i volta tot vibra. Tot vibra. Tireu-me
una salvació de Constitució. On estan les salvacions? Al costat dels atributs. En Dan queda noquejat i es transforma un altre cop en Dan, em sap greu. Vale, aquí, vale. De Constitució, has dit, Sí. Fet un pito. Fent honor a la pífia. Les Ceres també s'han xocat contra en Dan i s'han quedat els dos noquejats Els dos per un moment. pifieros. Els dos pifieros han tret una pífia genial. Que èpic. I en... Hòstia, tios, Vull dir, tampoc... esteu tots al terra, Hòstia puta, vaya... motes de pols cauen. Després d'aquesta espècie de terratrèmol, Dan, t'has retransformat en druida i el teu nas olora que no esteu al mar, ja. No sou on éreu abans. Darrere d'aquest escut escarlata hi ha un paisatge diferent. Un paisatge àrtic. Abans estava al costat de Roca Negra. Ara mateix, l'últim enclau s'acaba de moure i aparèixer plup, a les illes polars. Hòstia, que es mou tot. Sí. Hòstia. Tothom està intentant aixecar-se d'allò, hi ha hagut alguns petits incendis, soroll, desconcert. Els tres que han executat el ritual surten. Veus sèries com la Londra et fa un... com ben fet. Sí. Mentre m'aixeco del terra com puc. Senyalen... Però entenc que hi ha els soldats encara dintre? Els que han entrat a dintre? No, ara mateix. Per cert, fem una tirada de percepció última. Vale. Puto enano, tio. Jo estic molt fallon, molt fallon. Jo no m'entero, jo estic al terra i... Mentre els jefazos estan... Mig humillada. Aixecant-vos i ajudant-vos i dient gràcies, ens ha de salvar el cul. Dan, abans de que el protocol d'Escarlata saltés, estaves lluitant contra aquesta filla de la serp. Filla de la serp. Ara no l'has vist, però l'olores i tens el seu rastre. El segueixes? El segueixo, però transformant-me en jo, que tinc un costum de percepció molt més augmentat i el vaig a seguir. Vale, veus que està... on estàs? Aquí. Està amagada aquí en el d'allò. La persegueixes, no? Sí, de fet... ho dolo i la culpa. Tiro el portàtil al terra i la començo a perseguir. La corrales contra una columna i m'expliques exactament com l'acabes de destripar. Oh, i tal, li salto i li enganxo l'angonal i tiro cap enrere i li arrenco la cama com si fos un parrac de tela vella perquè quedi com cancel·lada penjant. Vale, comença a cridar... No comença a cridar, és una filla de serp. Fica una cara molt adusta, molt seriosa. La vols mantenir viva o te l'estàs carregant? O sigui, li he arrencat la cama, si d'això després segueix viva... Si no la cures, has de sangrar. Tal qual t'ho dic. Sí, mira. Em destransformo del lloc. Perfecte. I li llenço el conjur de... Em sembla que era el Healing Tube. El Healing Word, vale, perfecte. El Healing sí, Word. no et preocupis, el conec, sí. Però... Per este. Ai, vull mirar... És que no sé si és el mateix de sacerdot, que el de sacerdot pots fer que recuperi parts que hagin estat amputades, però jo... Si es pot fer que recuperi parts... No, jo no vull que... No vull que se li... O sigui, li vull com cauteritzar, o sigui, li vull deixar que tingui la cama amputada. Li vols deixar sense recuperar parts, oi? Ah, exacte. I Vale, si de cas, després de curar-la, perquè sé com funcionen els mags, sí. Amb la garrota li vull trencar les dues parts. No sigui que es posi a fer màgia ni res.
Vale, perfecte. Li fots dos joies, li arrenques la cama. La tens d'allò. Tira'm una tirada de medicina, sisplau. Aviam, on està això? Medicina, aquí. Un 9. Aconsegueixes curar-la a temps perquè es mori. O sigui, l'has cauteritzat, però... entre la teva... O sigui, entre la rasgarrapada abans, la cama d'allò... diguem que el rellotge, el compte enrere havia començat ja feia un ratet, saps el que vull dir? Del de sangre. I les seves últimes paraules et diu... Impur! Bueno, diu impur i prou, un cop. Putos nazis, tio. Etcètera. Jo ja li he dit que era... O sigui, jo li he dit que era pacifista, no pacífic, així que... L'empenyo i la deixo al terra. Plonk, plof, has de sangre. Sí. En aquell moment en què Fren et diu, estàs bé? Sí, però hauríem de vigilar que dintre de la ciutadella no haguessin entrat més infiltrats com ella, que poden fer servir tot aquest encanteri de passar tant desapercebuts. Així que estiguem a la guai, no sigui que puguin arribar fins i tot a entrar a la biblioteca d'Eterea i robin coneixement que pugui ser contraproducent per nosaltres. Estan tots els nostres guerrers preparats. Et diu l'Ashur, que ha retornat amb vosaltres. Ceres, Uema, esteu tots junts. Si voleu fer una acció com parlar sobre la trama ara que esteu tots junts, veus com en què Freno es diu, què em volíeu dir abans? Mentre la Londra et va parlar amb tu, d'acord, Bernat? Quin dels dos, Bernat? Ceres. Vale. Veig que ja no estem en perill, ara entenc, no? No, el portal ja no està d'allò i encara hi ha un escut carmesí escarlata al voltant de la illa que veieu per les portes de l'edifici. Em fico l'escut de l'esquena, guardo l'espasa. Vale. Et diu... No recordaré lo d'avui. Hem de parlar. Anem a veure què van a dir aquests companys vostres. No crec que sigui casualitat que us hagueu reunit. Doncs li acabo entregant la carta en Ploma Grisa. I li dic... Bueno, ja li havies donat, se la treu de la seva túnica i et diu... Me'n recordo. Això, sí. Li dic, llegeix-te-la perquè és important, perquè està firmada per la reina dels cercs, la reina dels nans, la dels orcs i molta més gent important. Et crida l'atenció sentir el nom de la teva mare en aquest pergamí. Perdó. Vale. Bueno, veus que una de les meves orelles d'elfa fa com un... Com? Has nombrat a la meva progenitora? A la reina... com es deia? L'Hesperia. L'Hesperia Nike. Hesperia Nike. Tens el segell també que li vas trobar al missatger. Sí, però això no volia dir-ho. Vale, no. Ella no ho sap. Li dic, és la teva mare? Sí. Doncs em sembla que no va córrer gaire bona sort a Roca Negra i et faig entrega del segell. Que troll, era un missatger. Però... Ja, però això ell no ho sap. Que no sé, jo sé, la mare del meu personatge estava... No, Berni, s'està confonent. No ho entenc, jo tampoc. T'està trolejant. Reconeixes l'escut que et dona, és un escut de missatger de la cort dels elfs de Vignalia. Hòstia, joder, estic molt espès jo també, com a jugador. Tranqui, ara estem a punt de finiquitar. Llegiu la carta en veu alta. Goldragol, veus que en Roger et diu... Què m'haies de dir tu abans? Després parlarem tu i en... Perdó, per ser... Kefren. No tenim. No, en Kefren no, perdó. Li dic, després parlaré amb tu i en Cadmus un moment. Vale, i miro el mussol i dic, mussolot! Abans de que llegeixis la carta i treguis conclusions, això també deu ser per tu. Li tiro una altra carta, que és la carta de l'Imperial,
i li tiro la pedra aquella de color blanc que en principi serveix per... Bueno, que és la carta que explica com transformar aquesta pedra. Tot. Exacte. Embolico la pedra amb la carta i li tiro. Sense... O sigui... Les agafa les dos? Digues, No, Berni. anava a dir, dic, que siguis un veterà no t'eximeix de tenir respecte cap als altres. Bueno, tu també tens I s'hi ha fixat, senyoreta, més aviat, perdoni, de misella, en quan Això és molt pressuposar, Sí. no he tingut cap mena de reparo en respectar-la a vostè quan estava a punt de morir. En canvi, en aquest també és ocellot subjectiu. que l'únic que fa és dormir dins d'aquest palau mentre mor gent a la resta del món, crec que puc permetre'm el luxe de dir-li mussolot i somric ensenyant totes les meves dents de maliciós habitant de l'Avern. I no sé si et recorda a alguna de les 1000 reunions que hagis hagut de tenir amb gent de l'Avern, però saps que... Bueno, no sé quina opinió tens de nosaltres, però sí, el que penses és el que és. Vale. Només volia constatar que el meu personatge és respectuós i tal. Bueno, sí, I veus d'aquest que fa un, com ja he dit altres vegades en aquesta partida, com ens hem de veure. Veieu que en Cafren és un bastant bon lector, que tingui el coll, aquest mòbil, li serveix per fer un... saps? I mirar les dues cartes, comparar-les. Veieu que en fica una i a la llum del far elemental, darrere la teva carta, Dan, hi havia un mapa amb les localitzacions. Això són... veieu que en Cafren us diu: els humans estan canalitzant l'energia divina que tenim per protegir el planeta per fer servir aquestes merdes de gemes. Si consumeixen tot l'escut, estarem indefensos davant del gran devorador. Cosa irònica perquè, bueno, són ateus. Vull dir... crec que això no és providència que estigueu tots junts. Quan diu això, veieu que els 4 que us havien rebut a la sala de transportació estan venint cap a vosaltres, passant pel costat de tothom que està reconstruint com poden, ajudant els ferits, els civils, no sé què. Tots tenen els ulls brillants i us miren. Us assenyalen. Cadascun al vostre element, com ha passat abans. Bernat. Dan. Gràcies. Tupito. Gràcies. Gómez i Berni, tio, ja està. Com és Berni? Penseu tots ara, quin favor li demanaries als déus? Quin objecte màgic? Quin tipus de... Hòstia. Jo ho tinc molt clar, saps? O concepte, poder, sabidoria? Hòstia. Jo, Per ara anem amb l'ordre de vale. Gómez, vale? El de fer despertar tots els boscos d'Espúrnia i que es rebel·lin envers aquest maltractament per part dels humans i la gent que no estima els boscos, no? Veus que de la cama arrencada de la humana creix un arbre. Un arbret molt ràpid. I la branca superior de tota, l'única que té, es marceix i cau una vareta al terra. Una vareta que et permetrà a tu i al teu personatge en futures d'allò despertar els boscos antics. Molt bé, això m'ho Ceres. he d'apuntar. Perilúvatar, mare meva. Em sap molt de greu, però tinc una idea. Tu tens una idea? Bueno, no ho sé, és que no sé a què puc aspirar. Jo estava pensant en algú que m'ajudi a protegir a la gent d'alguna manera. Ja sigui amb alguna mena d'escut protector o ja sigui amb alguna cosa que em faci a mi ser poderosa. Ja podria ser una ràfaga de vent o alguna cosa així. Algo de tornados, estaria guai. Ceres, quan en Hieroskun se t'aproxima, veus que en uníson et diuen: deixa'ns la teva espasa. I segueix-nos. Et porten fins la font Hombre, de la biblioteca Tèria i et diuen: submergeix-la. paraule al ferrer i la submergeixo. La fulla desapareix. Et quedes amb un mànec a la mà.
Què sé, però deu ser una cosa guai. Fes-me una tirada d'arcana i ho sabrem. Tirada d'arcano. Saber arcano. Segueixo amb les meves super tirades, un 4. No tinc idea. M'heu timat, on està la meva espasa? Quan la mires en confusió, notes que un remolí comença a sortir de la base i tens una fulla aèria! Vamos! Una fulla feta de tornado i, si vols, amb una mica de xispes de llamp. Però em permet tirar vent o simplement és... Et permet tirar vent. Que guai! És una fulla màgica que entra en sinergia amb el teu anell. Oh, m'encanta. Ah, això et faltava. M'encanta, i el meu cabell daurat es mou al... M'agrada. Gol dragol. Poema. Se t'acosta el teu company en sutja i et diu... No, ets molt xungo. No, és broma. Passa més o menys això, se t'esquiva perquè està posseït pels déus i et toca al front. Què està pensant el dragol? Abans de deixar-me tocar, m'aparto un segon de forma ràpida, baixo el cap, com espera un segon, ara vindré, m'apropo al Roger i li dic... Bueno, li dic... Què està passant, tio? Me'l miro i dic, Roger, sembla que avui no podré venir a la bomba de birra. Si tu et trobes amb el Cadmus, dona-li això. I li dono, que ho vegi ningú, l'ou que vaig treure de... Merda, m'he caigut. Ah, no m'he caigut. No t'has caigut? Del missatger, sí. Del missatger. I li dic, digue-li que crec que els humans estan entrenant els seus cosins, i ric. Agafo l'espasa, agafo la pistola, sí. La trec dels botons i li dic, la teva sempre ha sigut la millor. M'apropo cap al cendre, deixo que em toqui i quan entro en comunió amb els déus els hi dic, he viscut moltes guerres, moltíssimes, i n'he perdut moltes. Bueno perdre. Potser jo les he guanyat, he sortit en vida de cada una d'elles. M'agradaria que acabés ja aquesta guerra, però sé que jo no puc. Però com a mínim, de totes les que he viscut i viuré, vosaltres en podreu acabar una. La meva. I tal com diuen això, el gol dragol es desploma. What the fuck? Això estava pactat? No, però brutal. Què acaba de passar, Uri? Explica'm bé. En Goldragol ha demanat que ja no vol lluitar. O sigui, és el millor lluitador, està demostrat. No pot morir en una guerra. I ja en porta moltes perdudes, ha vist tots els enclaus caure, així que li ha demanat als déus que acabessin amb ell, ja d'una vegada. Hòstia. D'acord, doncs la teva ànima, si és que no la vas vendre, torna amb tots els teus companys, amb tots els teus germans, amb tota la teva família. Podem veure al cel una mica de com pols, un bris de vent que arrossega la pols del Goldragol i al cel de sobte es pinten totes les files de genasis llavernals amb un Goldragol jove davant, així, un Goldragol recluta mirant-nos a tots. Tothom es queda pilladíssim i al Sutjat li queda un trauma, però en cert moment et reconeix i us diu als altres, sempre estarà amb nosaltres. D'alguna manera. No ho sé com. Veieu el seu company nom amb cara de... Què? Què collons? Té el pistolet i diu... Vaig a parlar amb la meva dona. Hòstia, doncs un garra així ens aniria bé, l'enclau, me cago en dena. Ja parlarem. El seu esperit està amb vosaltres ara mateix. Ja veurem com és d'allò. Com d'allò. Mentre el pobre nom torna a la seva taverna pensant com li voldria servir un sopar al seu vell amic, sense que el vegi ningú, treu a l'ou i diu: bueno, doncs l'hauré de criar amb en Cadmus, però em sembla que li ficarem poema
Poema júnior, no? Home júnior. Després d'allò tan dramàtic, us miren i us diuen: aquí hi ha algun joc. Dan, Ceres, agafeu els recursos que necessiteu, però parleu amb qui sigui, amb els sentinelles, amb el que necessiteu, i freneu això. Us donem l'autoritat per crear comissions, busques. D'allò, a partir d'ara, les gemes de sang són la vostra responsabilitat si l'accepteu. Jo accepto de bon grat. Jo... En memòria del... Sí. Per haver aquí, present. Només faltaria si un company fa un sacrifici d'aquesta manera, la manera en la que la Ceres entén les coses no pot fer més que protegir a l'enclau donant la seva vida si fa falta, i farà el que necessiti per protegir, ja sigui organitzar batudes de guàrdia, ja sigui fent missions. A mi el que m'agradaria, jo crec, és anar a buscar supervivents i portar-los a l'enclau, però el que sigui més necessari. Els déus han parlat. El nostre druida ateu preferit, com es pren aquesta proposta? És una excusa per fer viatges i veure món. Això també t'ho dic. Francament, el que li passi a la porta al Pyro, perquè mai us heu preocupat per realment el món exterior d'aquestes parets. Ja ho he dit en Goldragol, però bé, el futur del món exterior depèn de que no es mantingui en peus, així que no queda altra. Si vols diversitat, sí. Si vols que tot sigui un món homogeni d'humans i prou? Que avorrit, no? Sí, sí. Que avorrit. Si m'ho permeteu, per tancar, finalment. Sí, i tant. Us fiqueu tots d'acord. El Roger portarà una nau de les que volen com a pilot, reprenent algú que no d'allò, en memòria del seu millor amic, amb la seva pistola, de fet. I serà el vostre pilot, serà el vostre contacte també amb la part sagrada del tema. Tu ets el cos aspiracionari, tu, Dan, ets el segle de secrets. Això serà demà. Avui, mentre marxeu cap a les vostres habitacions, Dan, al terra, trobes una gema. L'agafo. Veus que... La xuto. Quan l'agafes, sents el riure d'en Goldragol. Perquè era la gema que t'havia... Bueno, en fi. Jo també somric i faig... I jo els veig riure i faig... L'encasto en la punta de la meva vara. L'encasto allà a la punta del bastó. Bueno, ara ets el seu patró. I fins aquí el capítol d'avui. Moltes gràcies a tots. Esperem que us hagi agradat. Adéu, ha sigut un plaer. Torna quan vulguis. Les nostres portes estan obertes als rolets. Tranquil, que jo vull seguir creant història en aquest món. Ja tinc maquinat el següent personatge. Personatge altament subnormal, que és els que m'agraden portar a mi. Massa seriós era el Goldragol. Que consti, no, però brutal, tio, ha sigut un arc molt maco, tio. Jo també m'estic esforçant, que els meus personatges solen ser pallassos carismàtics. I hem de sortir de la Ceres me l'estic prenent molt en sèrio, us ho dic. Jo no, jo estic jugant com sempre, com un jugador seriós i responsable. Sí, es coneix. Bueno, la següent partida ja serà amb uns altres personatges, però seguint aquesta trama que el Dan, la Ceres i en Poema han obert. Salvar el planeta que els humans se'l carreguin i es carreguin la capa d'ozó. Una altra vegada. Estarem com a NPCs, no? Si altres personatges interactuen amb nosaltres. Això pot ser guai, no? Sí, de fet, si ha de passar, parlarem amb vosaltres perquè em dieu el que faria el vostre personatge inclús. Que guai, m'encanta. Així que ja parlarem tots. Ens tornem a veure tots, esperem que us tornem a veure a vosaltres, senyors de públic. Aquí tanquem l'stream. Zen, mola moltíssim. Seguiu a tothom qui faci coses pel rol en català. Adéu.